José Miguel Abdelkader m'esperava al despatx que ha estat per ell la seva segona casa durant els últims 2 anys. Doctorat en dret i escriptor. La seva tesi doctoral sobre la seguretat als campus universitaris ja s'ha guanyat un lloc a les prestatgeries de moltes llibreries. Me'l vaig trobar treballant al carrer, vetllant per la seguretat, com ha fet durant els darrers 32 anys. Crec que soc una persona senzilla, no m'agrada el protagonisme i intento en la meva vida passar no desapercebut, però sí, tampoc sense pena sin glòria, però insisteixo molt en la senzillesa. De vegades, si no tens en compte la senzillesa, passen coses que no haurien de passar. El millor que m'ha passat a la meva vida són dos coses. Sense cap de dubte, el naixement de les 2 filles que tinc, això és una experiència tremendament gratificant, i el dia que vaig treure el doctorat en dret. La meva família, soc de família molt humilde, i arribat a aquesta fita del punt de vista acadèmic és molt important. Si tornés a néixer i tingués l'oportunitat de canviar una mica el món, ho canviaria. Res més. Ara ja coneixeu una miqueta més el cap de la Guàrdia Urbana de Tarragona. I si us el trobeu vosaltres que sigui amb el cinturó posat.